Mohamed Morsi, a falta de confirmació oficial, serà el proper president egipci. Morsi no entrava a les enquestes inicials, però la potent maquinària dels germans musulmans, presents a tots els barris del país, hauria pogut amb el candidat contrarrevolucionari Ahmad Shafiq. Però no tot és felicitat a la germandat, doncs les esmenes constitucionals anunciades per la Junta Militar buiden de poder real al proper president. Només 2 dies abans de la segona ronda electoral, el Tribunal Constitucional dissolia el Parlament, únic òrgan elegit democràticament durant la transició. Aquest fet, i segons les esmenes a la Constitució, atorga als militars el poder legislatiu fins que una nova Carta Magna sigui aprovada en referèndum i, tot seguit, se celebrin unes noves eleccions parlamentàries. Els militars, per esvair dubtes, també s'han quedat amb la clau de l'Assemblea Constituent i s'han reservat el dret de vetar qualsevol article durant la fase d'escriptura. Durant tot aquest procés, que podria durar 6 mesos, el president no tindrà control sobre les Forces Armades i podrà ser vetat per aquestes en qualsevol proposta de govern. Però la cosa no quedaria aquí, doncs el cap del Consell Consultiu de les Forces Armades ha assegurat que, després de l'escriptura de la Constitució i les eleccions parlamentàries, el següent pas hauria de ser una nova elecció presidencial. En cas de confirmar-se, tot el procés iniciat el passat mes de novembre no hauria servit per a res i caldria tornar a començar. Els germans musulmans han afirmat ja que no acaten les decisions de dissoldre el Parlament ni les esmenes constitucionals. Afirmen que el president tindrà plens poders. El grup, que al setembre afrontarà un judici on podria ser il·legalitzat, assegura que hi haurà manifestacions i tornarà a Tahrir, doncs està veient com el poder que han guanyat a les urnes se'ls està negant. Mentre els analistes parlen de cop d'estat militar, la tercera gran força del país, formada pels moviments revolucionaris i liberals, s'ho mira des de la barrera. I és que els activistes porten mesos avisant de les males intencions de la Junta Militar i que el més important era escriure una nova Constitució que assegurés els drets civils que es van fer sentir durant les revoltes. De fet, durant les eleccions, un moviment popular que impulsava el boicot electoral per la presència de Shafiq a la cursa va aconseguir que milers d'egipcis acudissin a les urnes per escriure a les paperetes consignes contra el poder militar. Today actually to boycott the presidential elections because of one main reason. I can say that any elections will be under the rule of the SCAF, so we'll have no credibility anyway actually for that, so we can't believe and we just don't believe the SCAF and we don't believe actually their promises. Efectivament, la promesa dels militars de traspassar el poder a un govern civil abans del 30 de juny no serà completa. L'exèrcit, al capdavant del país des del cop d'estat que va acabar amb el rei Farouk l'any 1952, es resisteix a marxar, però el carrer ja ha perdut la por i continuarà pressionant per fer-ho possible.